El que és rellevant d'aquest conveni és que no hi ha marxa enrere. És un conveni que supera instruments que s'havien pogut acordar anteriorment entre les administracions, en alguns casos protocols. Protocols vol dir instruments que el que defineixen són objectius i defineixen voluntats, però no sempre fixen compromisos concrets amb un calendari i amb unes obligacions per cadascuna de les parts. I el que fem avui és iniciar el compte enrere pel tancament de la Model, iniciar el compte enrere pel tancament de Trinitat Vella, per poder modernitzar també els equipaments penitenciaris de Barcelona, per poder assegurar el màxim benestar per als interns i també pels treballadors. I, per tant, el que fem avui és això, aquest compte enrere que ha d'acabar posant també al servei de la ciutat uns equipaments que avui estan limitats a uns usos molt concrets.